Ahir, el meu fill Daniel em va preguntar per què un paper amb el dibuix d'un 5 valia més que una moneda amb un 50. Jo no sé si feia aquest tipus de preguntes als meus pares. A casa no es parlava gaire de diners. Era lleig. Mai vaig entendre ben bé per què. Amb els meus fills hem decidit que sí, que parlarem de diners. D'entrada vull que sàpiguen que els diners no són ni bons ni dolents. Són només una forma de posar valor a l'intercanvi de les coses, per no haver d'estar tot el dia fent troc. Sempre els insisteixo que les coses que realment són importants no es poden comprar. L'amor, l'amistat, els sentiments... I una altra. Papà, què és estalviar? Bueno, aquesta me la sabia. Estalviar és guardar els diners que tu tens avui per gastar-los més endavant. Per explicar-li d'una manera pràctica, li vaig proposar a Daniel que agafés un paper i un llapis i apuntés les 10 coses que més desitgés i que valguessin diners. A la llista van quedar un joc de consola, una bici de grans, un mòbil... Després van mirar a internet el preu d'aquestes coses, va decidir quina era la que més desitjava i va veure quan havia d'estalviar cada setmana per poder-la comprar. Després van buscar un pot per guardar els diners. Tot i que probablement en breu li obri un compte corrent perquè pugui anar veient en cada moment quina quantitat té. El dia que en Daniel va fer 7 anys li vaig dir «Vine que tindrem una conversa de pare a fill». Em va mirar estranyat, però era important i volia fer-ho solemne. Li vaig dir que a partir d'ara rebrà una paga setmanalment. Vull que aprengui a administrar-se. Així, quan rebi la paga, podrà decidir si vol gastar-la en el moment o guardar-la per comprar-se alguna cosa més gran més endavant. O fer com la seva germana, que divideix la paga en 3 parts. Una per gastar-lo un moment, una altra per estalviar-ho i una tercera per ajudar els altres. Ell és així. A mesura que vagin creixent, els aniré augmentant la paga i passaré de fer-los un pagament setmanal a un de mensual, perquè vagin experimentant què significa arribar a final de mes i que tinguin més llibertat per administrar-se ells mateixos quan siguin grans. I després, sempre que anem a un restaurant, quan porten el rebut, repassem el que ens han de cobrar. L'Anna, que és més gran, llegeix els plats i en Daniel els números. A vegades ens fem algun que altre embolic, però és important perquè aprenguin a controlar quan gasta. Hem de revisar que no ens cobrin de més o de menys. Amb els nens ha de ser legal. Després, quan anem de compres, intentem també que estiguin entretinguts perquè no facin tant la guitza. Els enviem en missions especials, entre prestatge i prestatge, aviam qui troba les llenties més barates. Quan siguin més grans, vull que aprenguin com funciona la factura de la llum. I si ho aconsegueixen, que me l'expliquin a mi. Que coneguin els seus drets i obligacions com a consumidors els convertirà, espero, en persones més responsables.